Secretaria, moció que presenta el grup municipal socialista contra la corrupció. Vaig a llegir-la perquè, aunque és cert que els grups la coneixen, però el públic no té constància. La moció contra la corrupció. La Federació Valenciana de Municipis i Províncies, institució municipalista de la Comunitat Valenciana, davant dels casos de corrupció política que estan colpejant la vida pública i la imatge dels càrrecs electes que representem, demanda la unitat del municipalisme valencià en contra de la corrupció. La corrupció suposa una amenaça per a l'estabilitat i seguretat de la societat valenciana, perjudica les institucions i els valors de la democràcia, l'ètica i compromet el desenvolupament dels nostres pobles. És un alifat que afecta molt negativament davant de la incomprensible realitat de que roben els diners de tots enfront de les que estan patint els efectes d'una crisi devastadora. Les institucions han de promoure i fomentar el rebuig de la corrupció. És la nostra obligació. Som servidors públics que hem de vetllar per una gestió pública responsable i d'equitat sotmesa a la llei. També és la nostra responsabilitat fomentar la cultura dels valors socials, ètics i democràtics, apartant el model de societat que ha alimentat el mètode del pelotasso econòmic i, en conseqüència, potenciar els sistemes de control de mitjans policials, judicials i així com dels organismes encarregats de la vigilància i inspecció de la gestió pública. La Federació Valenciana de Municipis i Províncies, que representa a 542 alcaldes i a 5.782 regidors, càrrecs electes locals que treballen i presten els seus serveis amb dedicació i honestedat en el seu compromís per millorar la vida dels seus veïns i veïnes des d'una vocació de servidors públics. Una gran majoria són de xicotets municipis, sense retribució econòmica però amb moltes ganes de treballar per al seu poble. No obstant això, la conducta delictiva d'uns suposa un atropellament al bon fer públic dels altres, la immensa majoria. Les últimes notícies de corrupció afecten d'una manera molt negativa la legitimitat de les nostres institucions, perquè a més del desvergonyiment es demostra que han fallat els mecanismes de control dels partits i de les institucions. És el moment, no podem esperar, hem d'actuar. Els ajuntaments són responsables de configurar una administració íntegra, impecable i honrada. Per tot això, presentem per a la seva aprovació la següent proposta d'acord. Primer, exigir l'obligació de reposar els diners públics dels ciutadans per a aquells que hagin comès el delicte. Segon, exigir l'actuació immediata i pública per part de les formacions polítiques per a la separació de responsabilitats i o representació dels corruptes. Tercer, exigir la retirada dels honors públics a les persones corruptes en totes les seues modalitats, plaques commemoratives, places, estàtues, condecoracions, etc., instant a les entitats ciutadanes al suport en aquestes accions. Quart, exigir el compliment rigorós de la llei en els mecanismes de control en la gestió de les administracions públiques. Cinquè, rebutjar la corrupció en totes les seues formes i lluitar contra aquesta en tots els àmbits de la vida pública, promovent la qualitat de la democràcia presidida per l'ètica i la dignitat. Sisè, defendre el nom de la societat valenciana treballadora, honesta i lamentar profundament l'estafa econòmica i moral a què els corruptes es han sotmès. Si els grups volen intervindre, si sona. Bé, simplement recolzarem la moció. Ens pareix una moció almenys de mínims que compartim, per suposat. Jo inclouria inclús parlar específicament perquè parles de compliment rigorós de la llei de mecanismes i algunes conseqüències, entre ells per suposat, i com a primera la devolució íntegra dels diners i del seu possible mal, d'aquella pèrdua de benefici que hagueren causat aquests diners en mans de l'administració. I per suposat, ja ho he dit, recolzarem la moció perquè és un tema de mínims. Jo aniria un poc més enllà, parlar del tema d'inhabilitacions per a càrrecs públics, etc., però per suposat recolzarem. La corrupció és possiblement la lacra de l'actual democràcia. Partit Popular. Bueno, jo afegiria que no molt a favor d'una frase que ha dit Tere,
que si algo funcionen els mecanismes, perquè si no, no estaria aflorant tots els casos que estan aflorant. Es computen 730 casos de corrupció entre tots, repartits entre tots, aunque està clar que els partits més grans, com són el PP i el PSOE, s'enduen el 80% d'aquests casos, però en fi, que n'hi ha en totes les cases. I algo funciona bé, perquè si no, no estaríem venent-los així. Que siga poc, pues segurament. Per lo demés estem totalment d'acord, per supost. Javier, ¿vos intervindre? Sí, de hecho, si de algo, de alguna manera, tenemos que quitarnos de encima, es precisamente de la corrupción política, que es la que ha hecho que la gente desconfíe de nuestras instituciones y de los dirigentes que al fin y al cabo estamos en ellas. Hay que conseguir dar la vuelta a esa tortilla y la única manera que hay es precisamente pues, a través de este tipo de iniciativas que yo ya dije en las comisiones que hay que completar. Y de hecho, cada actuación que nuestro partido realiza a este respecto, precisamente lo que va es en pro del fortalecimiento de la transparencia de los partidos y del funcionamiento tanto en cuanto a sus ingresos como el tema de responder públicamente e idem de lo mismo como los propios cargos electos y pertenecientes a cada uno de los partidos que respondan patrimonialmente de los hechos delictivos que se le pudieran incurrir. Entonces, de hecho, en nuestro partido para presentarnos ya firmamos una carta ética que reflejaba ese tema y que de alguna manera nos asegura que en el caso de incurrir en un delito de estas características tuviéramos que salir de nuestros cargos públicos. Así que, lógicamente, reforzar nuestro interés en este tipo de temas y aflorarlo en ese sentido y acabar con esta lacra, como bien dice Mario. Si vols que obrim un segon torn, si vols afegir alguna cosa. No, a veure, jo crec que la moció reflecteix molt bé el sentiment que tenim tots els càrrecs públics que no estem, que veiem dia a dia el que vaig dir en la televisió, que la llei, el poder judicial funciona, el que passa és que quan diem així reforçar la llei, a lo millor abans s'haurà pogut saber tots aquests casos, no? I que s'haurem pogut mitjans de que això no haurà passat, no? I no haurà anat a tant. I jo crec que això, pues, al final, es afecta a tot i com diuen, una poma podria en una cistella, pues, al final som tots, pareixem tots que siguem... I jo crec que la funció nostra com a servidors públics és treballar en honestitat i jo crec que la gran majoria, com diu així, som honestos, però n'hi ha una minoria que deuen de pagar el que hagin fet, complir les condenes que tenen que complir i per suposat, apartar-se de la vida pública i no tornar mai més a estar ni en primera, ni en segona fila, ni en ninguna. Us obert un segon torn, si voleu intervindre en algú més. Jo afegiria o rectificaria un poc el que ha dit Javier, i és que les controls, que ara ja les fem, de patrimoni i de més, en estos casos tan grans i tan importants no serveixen de res. Porque la movida de dinero no aparece en tu patrimonio, ni aparece en tus ingresos. O sea, esa ética no cuenta ahí, porque es a tan gran nivel que desaparece por otros sitios. Y por muchos controles que hagamos de patrimonio y de cuentas, eso no va a aparecer nunca. Tiene que ser otro tipo de control el que se establezca para poder pescar todo eso. No, estoy... Que esté mal el que nos controlen. Estoy de acuerdo. Y luego, pues, todos nos sentimos, seguro que en alguna ocasión, muy ofendidos, porque hay gente que cuando dices o cuando sabe que te has metido en política, añade esta frase: mira, un altre sinvergüenza que va a chuplar del bote. Y eso la verdad es que es muy ofensivo, porque a la mayoría, a los que no tenemos salario de políticos, nos suele costar dinero del bolsillo. Y es muy ofensivo que te digan eso.
y para eso pues hay que empezar por limpiar a toda esta gentuza. Yo, como bien dices, efectivamente hay una serie de temas que pueden escapar dijéramos, a lo que son los controles prácticos que hay que realizar en los partidos y a las cuentas públicas. Vale, pero dijéramos que precisamente lo que tenemos que hacer es generar una base que suponga que quien entre en política sepa claramente que no va a ser fácil. Listas abiertas, elecciones directas, primarias en los partidos, evitar los enchufismos, los dedismos. Eso hace que quien quiera meterse ahora mismo, el caldo de cultivo que suponía la política en ese sentido, y que desgraciadamente lo estamos viviendo, ha provocado que la gente pudiera meterse en política con una apertura de miras para poder meter la mano en el cazo de manera directa. Pues eso es lo que hay que evitar. Y de hecho, nuestro partido lo primero que planteaba precisamente era eso: carta ética por delante, o firmas o no te presentas. Entonces, empezar por ahí debe de ser, vamos, de transparencia absoluta política. Y en ese sentido creo que tenemos que empezar por la base y empezar a eliminar toda esa corruptela y corruptos que hay ahora mismo y empecemos por ahí, lógicamente, y tenemos que seguir y confiar en los medios del Estado, lógicamente. Jo recordar que és una moció que ve des de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, com ha explicat Tere, que ve consensuada per tots els partits en representació en la Federació Valenciana, Partit Socialista, Partit Popular, Ciudadanos, Compromís, Esquerra Unida, i així tots els representants coincidim també és que s'han de fer gestos i hem d'alçar la veu, nosaltres també, en contra de tot el que està passant. Doncs bé, estar d'acord en aquestes coses. Passem a votació. Vots a favor?